El bullying, per definició, és una conducta repetitiva i intencional que pretén espantar, excloure, fer mal, fer sentir malament, manipular, moltes coses. En definitiva, seria com causar un mal a algú, no? Com et vas adonar que paties bullying? Jo me'n vaig adonar quan va haver-hi un punt en què fins i tot em treien l'esmorzar. Això és molt tòpic, però passava. Com et senties? Pues, realment em sentia malament, però mai ho demostrava. Jo em sentia bastant molest. Ho vas explicar? Sí, als professors i a la meva família. I tu? Jo no, ningú ho sap, de moment. Bueno, menys tu, ara. I per què? Tenia por, literalment, pensar que no m'anessin a creure. Com et van ajudar? Em van ajudar, doncs vam parlar amb els nois i al final ho vam poder arreglar. Jo no, realment no... O sigui, allà no parlava amb ningú, molts només miraven com em feien bullying i això. Quan treballem en instituts fem molt èmfasi en això, que és que hi ha un triangle del bullying. Hi ha els assetjadors, hi ha els assetjats i hi ha els espectadors. I és precisament amb aquests amb els que es pot treballar més. Quan ja hi ha hagut bullying i hi ha d'allò, evidentment amb la víctima s'ha de treballar, amb l'assetjador també. Però per prevenir-ho, sobretot, del que es tracta és de treballar amb els possibles espectadors, amb la classe. I aquí hi ha molta feina a fer. Amb la classe, per exemple, tot el que és dinàmiques de grups, coses que afavoreixin, que es coneixin més, que s'expliquin les coses, que puguin parlar dels problemes, que puguin resoldre els conflictes. Si tot això es fa en una classe, tot això ajuda molt, no? Després també quan es parla sobre el bullying a classe, senzillament. Això que esteu fent vosaltres, per exemple, fer un documental, fer un curtmetratge, quan a classe es poden passar documentals d'aquests, es pot parlar de tot això, es pot explicar els sentiments de les persones. Tot això m'afavoreix molt que no es doni tant el bullying. No es pot donar, però es dona diferent. El perfil comú de la persona assetjadora és aquell que és una persona que té alguna debilitat, és una persona que té l'autoestima baixa, és una persona amb algun tipus de problema al seu entorn. És una persona que necessita transferir un malestar que ell ja té i el transfereix a un altre. És una persona que necessita a qualsevol preu demostrar fortalesa, perquè ell normalment té el contrari, té debilitat en el fons, però és una debilitat no reconeguda moltes vegades. Grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar. Una broma es fa en un moment puntual, perquè tothom riu, tothom s'ho passa bé. Això és el més important. Amb una broma tothom s'ho passa bé. En canvi, amb l'assetjament es fa amb una persona determinada i durant un temps determinat i continuat. I això passa de ser bromes i passa a ser una cosa més sèria.